Bona nit, Xavier Rodríguez. Moltes gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres, bona nit. Aviam, jo estic impressionat per el teu currículum, si em permets. Ja sé que la modèstia, la humilitat, segur que són les teves virtuts, una de les teves virtuts, però tinc que dir alguna de les coses perquè et coneixen una miqueta més els espectadors i els oients. Ets religiós jesuïta des de 1970, et van ordenar sacerdot el 1981, si dic alguna cosa que està malament. Correcte. Però és que, a més, vas obtindre la llicenciatura en Ciències Químiques a la Universitat de Barcelona. De Barcelona, sí. I la Teologia a la Facultat de Sant Francesc de Borja de Sant Cugat del Vallès. Això mateix. Vale? Vas dedicar 30 anys de la teva vida a la pastoral i acompanyaments de joves de 17 a 30 anys, i després sobre això ja et preguntaré alguna cosa. I també una de les coses que ens van cridar més l'atenció, pastoral de reinserció social i penitenciària durant 25 anys a la Modelo, a Lledoners i a Brians 1 i 2. Sí. Bueno, i a més de tot això, i moltes altres coses que no dic, perquè si no passaria jo tot el programa parlant, i no es tracta d'això, tens el carnet de mag professional des del 1974, i ets membre de l'Associació de Mags de Barcelona, de la Fundació Abracadabra, també del grup de Mags Trèvol, i també has fet coses pels nanos amb càncer, vull dir, una labor preciosa. I a més has guanyat molts festivals de màgia, em sembla. Algun, no, molts tampoc, però algun. Bueno, clar, jo ara començaria dient tot això, i el que m'he saltat conscientment, ja dic per falta de temps, ens dona una pista del nivell del nostre convidat, no? Podríem dir que dins de l'Església ets un innovador, i fins i tot un innovador progressista? Jo crec que no. Dins l'Església a mi em fa la impressió que la gent tot això que has dit no ho coneix gaire, perquè la gent d'Església està més aviat ficada a les sacristies, per desgràcia. I a fora al carrer no hi surten gaire. I, per tant, aquestes activitats resulten poc conegudes, una mica estranyes. Els que les coneixen, doncs, mira, uns s'admiren, altres diuen que fa un capellà fent màgia, per exemple, o si els bons estan a les esglésies, que fa la presó. Bueno, a veure, de bons i dolents hi ha a tot arreu. Fins i tot als convents, faltaria més, i a les presons i a les esglésies hi ha tot arreu. Innovador? Jo crec que no. Jo m'he deixat portar pel que el cor em deia, pel que a mi m'omplia, i veia que també omplia els altres. I ja està. Jo no puc més que fer una comparació. Per mi, si em permets, i amb tot el respecte, l'església tradicional seria com un tren de velocitat normal i tu ets un ave d'alta velocitat, no? Això és un piropo, eh? Sí, no, ho agraeixo moltíssim, però vaja, no. Hi ha molta gent que opina que s'ha de ser més intel·lectual. Jo sóc molt prosaic, jo dic que 2 i 2 són 4, i això ho faig amb l'Evangeli també, i amb la màgia. Faig màgia senzilla, però que intenta ser impactant. I per triomfar més en el món jo crec que s'ha de ser més intel·lectual, s'ha de ser més erudit. Aquí arriba la conclusió que hi ha a priori, que sembla massa priorística, però dir, bueno, si tota l'Església fos tan proactiva com ets tu, és a dir, possiblement existiria més fe, més devoció, més implicació de la societat, més valors, etc. És a dir, aquesta força que li dones tu, que emprees, seria molt positiu? En algun aspecte és possible, però també és veritat que es necessita que hi hagi teòlegs, que hi hagi filòsofs que treballin, que investiguin. Curiosament, els teòlegs, l'Església els hi encomana sobre tal tema, bioètica, per exemple, o la dona. Llavors, investiguen, arriben a unes conclusions, exposen les seves conclusions i aleshores fa por la conclusió a què han arribat i es posa el fre de mà molt sovint.
Però bueno, així avancem, perquè hi ha gent que pensa. Si a mi em diguessin has d'escriure un llibre de teologia, em mataven. Em mataven perquè no ho sé fer. En canvi, altres coses sí, doncs vinga, cadascú el seu. Una pregunta, Xavier. Ja saps que som una societat que quan hi ha una persona que se surt de la línia recta i se va acabar els cantons és criticat aquí per tot arreu. No? Tu has rebut moltes crítiques del teu col·lectiu i de gent en general per tenir una professió i dedicar-te a una altra cosa que és totalment diferent, diguem-ho diferent o distinta? Si vols que et digui la veritat, no n'he rebut de crítiques sobre això. Al contrari, des de la Companyia de Jesús, que jo soc jesuïta, més aviat he rebut, ja de jovenet, ànims. Això, si ho fas, fes-ho bé. No, vaig dir, endavant, si a sobre m'animen. Llavors va ser quan em vaig examinar de professional, em vaig ficar a les societats de màgia, al Cercle Espanyol d'Arts Màgiques, a la Societat Espanyola d'Il·lusionisme, a l'AFISM d'Europa, etc. No? Sembla per dates que les dues vocacions, la de mag i la de sacerdot, es van produir quasi bé, no sé si al mateix moment. Com ho explicaries, això? Bueno, doncs tot plegat, la vida és una màgia, diguéssim. A veure, ja de petitet, quan jo veia pallassos o il·lusionistes, em quedava meravellat. I després tornava a casa i jo sol, amb la imaginació, feia les paròdies o els espectacles que havia vist. I al mateix temps, parlo que hauria tenir 10 anys, una cosa així, al mateix temps, de vegades jugava a dir missa. És una cosa ben pintoresca, Però jo em posava allà, la missa es deia de cara a la paret, i em posava allà i feia les meves pregàries i ja està. I anava junt, doncs jo què sé, possiblement. Xavier, jo et volia preguntar, del còctel que surt de químic, teologia i mag, com és el Xavier com a persona? Bona pregunta, Em fas poques, però jo que... Potser que preguntis tu, a partir de... Mira, a veure, com soc com a persona? D'una banda soc molt simplista, molt exigent amb mi mateix i a vegades la tentació és ser-ho també amb els altres. M'agrada moltíssim entrar en el cor de les persones i si m'hi deixen tothom estem còmodes, jo perquè m'han deixat entrar i els altres perquè ho necessitaven o perquè... I això passa amb l'aspecte religiós, quan dono un recés o dic missa, això passa a la presó quan parlo amb els interns i això passa amb els espectacles de màgia quan mires al públic. Quan ets novato mires el rètol de sortida, saps? Però quan comences a tenir una mica de tables, mires al públic. I molt sovint, si estàs en un teatre bo, doncs veus la primera fila, perquè els focus et desorienten del tot. Però és igual, tu te l'imagines, i dius, la senyora de la quarta fila, què tal, com s'ho està passant? I no la veus, perquè els focus t'enlluernen, no? Però aquesta interacció persona a persona, això a mi sempre m'ha omplert molt i noto que a l'interlocutor, tant si és un públic com si són feligresos, com si són persones individuals amb les que parlo, ara actualment sobretot a la presó, doncs això és una cosa que va molt bé, que és una teràpia, diguéssim, que ajuda... Molt bona, no? Molt bona, ajuda al terapeuta i a l'interlocutor, a tothom. Sí, tu vas dir, em sembla que vas dir una vegada, la màgia serveix per trencar el gel. Sí, bueno, no sé si ho va dir, però és possible. Sí, ho he llegit en algun lloc, no? Però és veritat. En aquest sentit, la màgia és un vehicle que agilitza i facilita el camí a una aproximació i confiança, és a dir, t'apropa a la persona, és el que acabes de dir tu, no? I et facilita la tasca pastoral. Volia arribar a lo del centre penitenciari, no? Quan tu entres allà per primera vegada, que no saps el que et trobaràs i que tu vas a fer una pastoral i a més vas amb la màgia, què sents? Què passa? Quines sensacions tens? Quin feedback tens? A veure,
A la presó s'entra progressivament, en el meu sentit. Hi ha gent que entra de cop perquè ha fet un delicte, no? L'entrada a la presó és progressiva. És a dir, primer doncs, soc col·laborador del servei social de la Model, i això és l'any 74, 73 o així, imagina't si ha plogut, i progressivament vas interactuant amb persones concretes. Aquest és el tema. I això crea un lligam interpersonal que has de procurar no endur-te a la casa, perquè si no et mors d'emoció, però crea un lligam interpersonal i crea com un estil institucional. O sigui, jo vaig a la presó i perdoneu l'expressió, però em trobo com a casa. De vegades, actualment, els funcionaris em diuen escolti, mossèn, vostè quan està a casa seva? I dic, jo tinc el tercer grau al revés. Tot el dia estic a la presó i me'n vaig a dormir a casa. El tercer grau tothom sap que és estar fora i anar a dormir a la presó, no? I es posen a riure. Però és veritat que estàs tot el dia? Bueno, tot el dia no. No, Vaig passes moltes hores. 4 dies a la setmana. 4 dies a la setmana i moltes hores. I perdona, et munten un escenari allà? Es posen els presos amb cadiretes i tu... Com va tot això? A veure, jo allà no vaig a fer màgia, jo allà vaig a estar amb acompanyar a la gent, estar amb la gent. Allò que diuen, és que va visitar presos. Això de visitar sona, no sé, coses de caritat rància, saps? Reinserció, sí, bueno, jo vaig estar-hi. I m'hi estic. I amb uns 10 minuts, i amb altres 3/4 d'hora, i també faig màgia, però clar, per fer màgia s'ha de demanar molts permisos, perquè tot el material que entro quan faig un espectacle de màgia, tot està prohibit. Tot. Qualsevol punxa, tot està prohibit. Per tant, allò s'ha de demanar 1000 permisos. Però bueno, sí, n'he fet. Cada vegada que entres et fan una inspecció de tot el que portes? A mi personalment no, perquè això que ara, des de fa... No, en el material que portes te'ls mira cada vegada que entres i surts? Mira, va haver una anècdota, va ser a la presó de Lledoners, que em van demanar de fer un espectacle de màgia i em va agafar el subidon, que diuen. I llavors vaig portar una camioneta amb el meu tècnic de so, amb els bafles, amb els decorats, i vaig pensar, mai més a la vida, perquè clar, entrar una camioneta, a cada cancel·la, doncs, a veure, obri, què passa? I, escolti, Déu meu, si hem d'actuar d'aquí 3 hores, encara estarem a la segona porta, bueno, fins que al final, ja un cop m'ho van revisar tot, li vaig dir a un funcionari que era conegut, i vaig dir, escolta, acompanya'ns, i ves dient que ja ho han mirat, perquè és que si no, no acabarem mai. I normalment, quan hi vaig ara a fer algun espectacle, vaig amb una maleta bastant gran, però el que en diem de fer un bolo de batalla, diguéssim. Que fas màgia d'escena. Sí. A mi la màgia de prop, cartes i tot això. Al final ho has de fer perquè fes alguna cosa, bueno, doncs fes alguna cosa, no? Però a mi el que m'encanta i el que m'agrada és la màgia d'escena, sí. Sí, de fet, podríem dir que la màgia fa que, aviam, si ho dic bé, has aconseguit que els presos t'escoltin més tota la part pastoral gràcies al vincle que has creat amb la màgia? És a dir, ets més creïble que un altre gràcies a la màgia? Jo crec que sóc diferent, però tampoc la referència a la màgia dins la presó dura 2 mesos després d'un espectacle. Després la gent se n'oblida. Però tu ets l'home simpàtic, l'home que ve a divertir, l'home que... Per alguns sí, per altres te cura, que viene que... També tens suposició. Algo sacará, si no vendrían, porque los curas ya sabemos todos. Que et deus trobar amb tota classe de perfil, no? Igual que al carrer. Si la gent, és que a la presó hi ha gent dolenta, quan no sap que és al carrer, el que passa són més llestos, però dolents, saps? I gent bona, exactament igual. Hi ha interns que han muntat una capella, és que explicar-ho així per ràdio és com molt difícil, una capella fabricada amb cartó pedra.
Han fet un altar, un faristol, el tapís de la paret són els cobrellits allà ben enganxadets. Escolta'm, tinc fotografies. Això és una forma de donar-te les gràcies. Això és i de disfrutar ells, perquè tenen una religiositat impressionant. Un diumenge passat, que va ser el Dia de la Madre, que tothom diu això és una tonteria, és una cosa comercial, i jo entre ells, hi ha molts que tenen arrelat lo del Dia de la Madre, i tant és així que els interns que toquen la música van dir avui no cantarem, perquè sempre allà a Brians 2, com estem molt a prop de Montserrat, al final de la missa sempre diem ara ens girem cap a Montserrat, igual que els musulmans es giren a la Meca, diguéssim, no? Doncs ens girem cap a Montserrat i cantem el virulai, i tothom canta el virulai, i el qui no el sap el fa tirorí, però tothom fa soroll. Doncs van dir, no, avui no cantem el virulai, avui cantarem, i van cantar una cançó que jo ni recordo, que era una cançó a la mare, perquè era el Dia de la Mare. Bueno, si vosaltres podeu veure gent tatuada, forçuda, de 40 anys, plorant com criatures. Per què? Perquè hi ha una sensibilitat, hi ha una religiositat. I aquest mateix dia vam inaugurar una Mare de Déu feta per ells, també de cartó pedra, això sembla una irreverència, però una Mare de Déu feta per ells, que li vam dir Santa Maria de Brians, una Mare de Déu que no existia, però ja existeix. Quan se n'entén el senyor bisbe no sé què dirà, però perquè encara no li he dit, a veure si escolta la ràdio. Doncs Santa Maria de Brians. I clar, vam beneir. Com és aquesta Mare de Déu? Pues, una mica, diguéssim, des del punt de vista artístic no guanyaria cap premi, no? Però té una reixa al davant, com ha de ser, i ella està darrere de la reixa, té un rosari penjant de la mà dreta, que per cert és un rosari beneït pel Sant Pare, que també aconseguir aquests rosaris i donar-los als interns és molt així, doncs porta aquest rosari, i a la mà esquerra porta unes manilles, una agafada al canell i l'altra oberta. És la Mare de Déu, Santa Maria de Brians. Crec que tens que escriure un llibre, Ja m'ho han dit, i jo sempre responc el mateix. Jo us ho explico tot i que l'escrigui un altre. És el que dèiem abans dels teòlegs, a mi no em feu escriure. Hi ha molta gent famosa que es fa escriure els llibres i costa que això series el primer. Jo encantadíssim de la vida, però jo em penso que tot el que explico jo està explicat i més que explicat, Escolta, dintre de... I m'agradaria parlar també dels joves que ajudes, aquests joves que parlàvem abans, que en un moment en què la joventut està en crisi, amb problemes d'accés a la feina, amb molta conflictivitat, voldria que m'expliquessis més què fas amb ACID, que és que et queda temps durant el dia, no? Feia, perquè ara... Ara ja no et queda temps. Lo de joves ja ha passat perquè jo ja seria el seu avi, diguéssim. I aleshores ja queda una... Per treballar amb els joves has de ser, com a molt, el germà gran. Yeah. Quan et comencen a dir el meu pare fa com tu, ui, ja malament. I quan et comencen a dir el meu avi fa com tu, llavors ja pots plegar. És a dir, que s'ha de tenir una certa proximitat cultural i fins i tot física. He fet quantitat de partits de futbol fins als 40 anys, que ja vaig dir s'ha acabat, no? Però s'ha de tenir molta proximitat per treballar amb joves. I no hi ha una continuïtat amb això, perquè crec que al final aquest camí que s'ha obert d'ajudar... Sí, continua. Aquests són els homes del demà, sí. Sí, això continua. Els jesuïtes tenim centres de joves i sempre hi ha monitors i algun jesuïta que se'n cuida. Clar, que treballar amb la joventut és important. Mira, ara, un d'aquests grups que ara continua, que són, dic nanos, però que han acabat la carrera, 22 anys, 23, han vingut a Brians 2 a fer un campionat de futbol hexagonal contra diversos mòduls de Brians. Llavors, se'ls ha aconseguit un passi de dia, o sigui, per poder entrar un dia només, i s'estan tot el matí, 6 partits de futbol que duren un quart d'hora cada un, però això és una festassa. I això ho fan aquests joves. Escolta, perdona, jo ja per anar acabant et volia preguntar,
els presos no hi ha cap distinció, és a dir, per la greugetat del delicte comès, és a dir, entren tots dintre del paquet, és a dir, tenen accés en el mateix moment qualsevol tipus de pres, independentment del crim o delicte que hagi comès? A veure, fonamentalment hi ha presos preventius, que aquests abans estaven a la Model i ara estan a Brians 1, són els que estan pendents de judici. Per tant, estan esperant judici i la condemna. I Brians 2 i Lledoners, les altres presons, són de compliment. I normalment, jo ara parlo per Brians 2, doncs se sol classificar segons el tipus de delicte o complexitat de manera de ser per mòduls. A Brians 2 hi ha 14 mòduls, més l'enfermeria, més la salut mental, en total deuen ser 1.400 llargs, i tots estan classificats per tipus de delicte o bé per tipus de manera de ser, personalitat. No? Bueno, i l'última pregunta que et volia fer abans d'entrar en el tercer grau, que ja te l'explicaré. Bueno, jo tinc una pregunta al final, sí. Bueno, no, anava a dir-te, anem a veure, si em permets una pregunta que potser pot resultar frívola, però se't pot contractar com a mag professional en una celebració d'una comunió de qualsevol cosa que se li ocorreixi? Aquesta senyora organitza eventos i coses i fa tal, no? Se't pot contractar? A veure, ho he fet moltes vegades. El que passa que després de la pandèmia hi ha hagut un abans i un després. Després de la pandèmia, i ja perquè tinc una certa edat, em costa més fer bolos que abans em feia. Quan era jove guanyava moltíssims més diners, a vegades, als segons quins mesos, amb la màgia, més que el treball d'escola o el treball de... I ara, mira, sobretot el que queda és l'afició. Si em criden, doncs hi vaig. Si em criden i puc i tinc temps, hi vaig. I sobretot el que queda és l'afició, anar a congressos, relacionar-te amb mags famosos de veritat i que et coneixen. Això dona... Hi ha una interacció. Mira, hi ha 2 col·lectius amb els quals només saber ets mag o ets jesuïta t'hi trobes com a casa. Jo he anat com a jesuïta a Mèxic, no coneixia ningú, entro en una comunitat, hola, soy un jesuïta d'Espanya, oh, que bien, en 5 minuts estàs a casa. I, curiosament, amb els mags passa igual. Hi ha un congrés de màgia que comences a fer desaparèixer una pilota, l'altra no sé quan, i de seguida estàs a casa. Evidentment que també hi ha baralles, i també hi ha gent que vol ser el millor, i bueno, a totes les famílies hi ha de tot, per suposat. Però aquest ambient de convivència i familiaritat... Molt bé, no? Sí. Molt bé. Mira, jo la pregunta que anava a fer anava amb segons com paral·lelament a la resposta que tu has donat ara, no? La màgia ha ajudat el sacerdot o el sacerdot a la màgia? És a dir, hi ha alguna complementació entre les dues? Hi ha alguns punts en comú? Ara sembla que vols contestar perquè realment, bueno, veus que quan vas en els llocs, veus que tant si és per sacerdot com si és per mag, doncs, bueno, tens un feedback amb la gent, no? Però hi ha alguna complementació? Hi ha alguns punts en comú entre les dues coses? La comunicació. La comunicació. Un capellà, si no comunica, que plegui, bueno, no, faci el que vulgui, però aquests sermons mirant al sostre, Déu meu santíssim, quan la gent es comença a ventilar amb el full dominical, ja està, saps? Tinc la impressió que no t'hem tirat prou de la llengua. No, perquè crec que haguessis pogut dir alguna cosa. No, a veure, no, és la comunicació. I aleshores, amb màgia s'aprèn. Hi ha tècniques de comunicar. Una cosa que li diuen la misdirection, que és guiar la mirada del públic. I això, quan fas una homilia, jo ho faig servir. No és que digui ara us faré una trampa, no. És la comunicació no verbal, que diuen. Fer un silenci. Sí, el silenci. Jo em pregunto... Llavors tothom reacciona. I tothom diu, què es pregunta? Ja està, has captat l'atenció. Has captat l'atenció, exacte. Sí.
Bueno, pues escolta, jo ara, si em permets... Tenim dues coses que tenim abans d'acabar, que és primer el tercer grau, que ara t'explicaré què és el que és. El tercer grau, però el tercer grau. Pues mira, nunca mejor dicho, no? I després que em sembla que ens faràs alguna sorpresa, em sembla, per aquí, no? Ens faràs alguna cosa. Bueno, és una cosa que m'ha vingut d'internet fa 2 dies. Primer anem en el tercer grau. Sisplau, careta del tercer grau. Al tercer grau, a l'entrevista del dia. Bé, el tercer grau és un joc que fem nosaltres normalment al final de cada entrevista. Són preguntes que no tenen a veure ni amb la feina ni amb res. Són preguntes socials, de personalitat, intuïtives. És per saber una mica més de la persona, no? Si aquestes respostes ràpides tu les vols complimentar, perfecte. Aquí tenim un jutge, que és el nostre tècnic, l'Eduard, que és el que dictaminarà si li agrada o no li agrada. Ell no té cap motiu per dir el per què li agrada o el per què no li agrada, sinó que senzillament, quan surt que li agrada, sortirà uns aplaudiments, quan surt que no li agrada, sortirà aquella musiqueta que ja sabem tots, el de mec. Doncs, estàs preparat ja? Sí. Han de ser respostes breus? Respostes breus, però si les vols complimentar també, Tot el que vulguis. Vinga, som-hi? Doncs comencem. Primera pregunta. Vinga. Quina és la teva mania més infantil? Ser una persona contradictòriament infantil, tremendament ordenada. Molt bé. A veure què diu el nostre... No li agrada gaire, no li agrada gaire. Això és perquè és desordenat. Exacte. A les que són respostes així curtetes i tal, l'Eduard és implacable. Vol que suïs una mica. És a dir, amb una paraula, no t'ho has corret gaire. Bueno, anem a la segona. Anem a la segona. Si poguessis viure dins d'una pel·lícula, durant un dia, quina pel·lícula seria? Pel·lícula que m'encanta pel contingut, per l'artista, pel continent i pel missatge i perquè va dins una mica del meu personatge d'artista. Seria Candilejas. Bé, Candilejas. Fantàstic, S'ha empatat, Candilejas és el del Chaplin? Sí, boníssim. I la música és... Boníssima. És que no et canses de sentir-ho. Sí, boníssima. Tercera. Vale. Creus que les mentires en determinades situacions es poden justificar? La definició de mentida és no dir la veritat amb ànim d'enganyar. Si l'ànim és d'enganyar, jo millor no justificar-ho, millor. Però hi ha moltes vegades que no diem la veritat i no la hem de dir. I per tant, això la gent diu, has dit una mentida. Amb ànim d'enganyar. Si és amb ànim d'enganyar, jo diria, pensa't ben bé el que diràs perquè no enganyis. Però moltes vegades, i a més a nivell professional i a nivell familiar, i a molts nivells has de dir no la veritat. A veure què diu l'Eduard. Molt bé. 2-1. De moment ja tens un 4. De moment ja tens un 4. Anem a la quarta. Anem a la... Què hi ha en primer lloc amb la teva llista de desitjos? Doncs tal com està anant la meva vida, des del començament, el que hi hauria en el primer lloc seria una benentesa entre les persones, especialment en la relació interpersonal. Quan aconsegueixes això, tant si és un feligrès, com si és un funcionari de persones, com si és un intern, quedes tan ple, i com a anècdota, que no m'allargui massa, de vegades alguns funcionaris m'han dit, escolti, mossèn, gràcies per cuidar-se també de nosaltres. Perquè a vegades tothom té els seus problemes i a vegades han patit no sé què, com està la teva dona, què s'ha trencat, gràcies per cuidar-se també de nosaltres. Quan hi ha aquesta interacció, aquesta empatia, això és un desig. Aviam, Eduard, què diu?
Li ha agradat també. Bueno, aquesta te l'has treballat. Aquesta te l'has treballat. Bueno, ara ja sabem com puntua, ja... Bueno, anem a l'última. Si poguessis escollir a qualsevol persona en el món, a qui convidaries a sopar? Ha de ser un famós o famós? No, amb el que vulguis. A qualsevol persona del món. A qui convidaria a sopar? Mira, hi ha bastants interns que ens hem fet la promesa d'un bon sopar, unes braves, que és el mateix, diguéssim, quan surtis de permís, quan estiguis... I amb alguns ja ho he fet. I és una passada. Una passada. A veure... És que potser estava esperant que diguessis amb el papa Francisco. Exacte. O amb un actor de Hollywood, no? Però molt bé, molt bé. Molt bé. Bueno, has guanyat, 3-2. Bueno, Està bé. una mica la pròrroga, però bueno. Molt bé. Bueno, i ara... Tu mateix, hi ha una sorpresa. estàs a casa teva. Hi ha Pots enfocar, Hi ha Eduard? alguna cosa que necessitem aquí per fer prèviament? O alguna cosa? O només amb això ja està? Pues, Vale. Això és una... Sisplau, a l'Eduard que ens enfoqui al centre de la taula, a veure si és possible. I, si surto I el Xavier jo, també, sisplau. Bueno, farem el possible. A veure, això em va arribar per internet. Són dos... Com ho fem, això? A veure, no. Gira una mica... aquí la pantalla, perfecte. Ara. Jo em mouré el mínim possible i ja està. Són dos mig tubs que tenen, ja et dic, jo suposo, això ha vingut d'internet, però jo suposo que ha vingut de la Xina. Ho dic que ha vingut de la Xina perquè les instruccions estaven en xino. Jo no vaig entendre res. I això exactament igual. Un altre mig tub amb unes borles i uns pom-poms així. Què vaig intuir jo? Pues que possiblement la cosa seria que encaixen, jo veig que encaixen, però la finalitat d'això, de veritat que jo exactament ni idea. L'únic que vaig veure que si estirava d'aquí, pujava d'allà. I si estirava d'allà, Posa't aquí. pujava d'aquí. I això sense instruccions. Sense instruccions, Ja, hosti. estires d'aquí, puja d'allà, i ben bé no sé com pot ser. Molt bo. Sí, boníssim. No sé si m'explico. Sí. Estires d'aquí, puges d'allà, i Molt bo. és una cosa que no s'entén. Però, calla, que si estires el groc... I si estires el vermell... Al final vaig dir, saps què? Ho estiraré fins a la meitat. Ja està. I ara, Joana, què vols que estiri? El vermell o el groc? El vermell. El vermell. Pues estires el vermell, tot correcte, però mira, continua. De tal manera que jo, de veritat, no sé com va. Molt bo. Molt bo, Xavier. Molt bo, Moltes gràcies, Xavier. Moltes gràcies, Xavier. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Un plaer. Posem el salut emocional.